Al Fricandó Matiner volem saber, ets ràpid? Però molt, molt ràpid? Doncs ja ho veurem. Estan buscant un pilot oficial per l'equip desitjosserpilot.cat. Els aspirants han d'entrar a desitjosserpilot.cat, registrar-se i acumular punts DSP. Però al Fricandó Matiner sortegem una plaça per ser un dels escollits a la selecció final. Els finalistes faran un curs de conducció esportiva per poder valorar-los i triar el pilot oficial i dos reserves per l'equip desitjosserpilot.cat. Què? T'has quedat de pedra? Demostra'ns que ets el més ràpid. Envia'ns un correu a mati@rac105.net i digue'ns per què desitges ser pilot.